soles anem a treballar a sort. He cancel·lat les altres activitats, val? Espero que vosaltres a soletes lliscau açò, que no sé què és, de què va, però perquè diu una visita molt especial. Però si no, vos ajude amb la lectura. Una visita molt especial. Ja han arribat! Ja han arribat! Va avisar cridant entusiasmat Martí, el conserge. Vam eixir a veure'ls. Els dies previs havien preparat una pancarta de benvinguda que ocupava quasi tot el pati. I ara, davall de la pancarta, havien aparcat una ambulància i un camió de bombers i havien escampat lliteres i tendes de campanya. Els bombers es van posar a fer exercicis. Pujaven per unes barres altíssimes, es tiraven per rampes molt empinades i passaven per damunt de nosaltres deixant-se caure per unes cordes que tenien nom de pastilla. Les anomenaven tirolines. Quan van acabar, tots els vam aplaudir molt. Se ho mereixien. Aleshores, el més fort de tots, que es deia Terminator, ens va explicar quin era el seu lema. I això sí que ens va agradar. Molta gent menuda en llocs menuts. Fent coses sense importància pot canviar el món. Quan ja pensàvem que havien acabat, va entrar una furgoneta i ens van saltar per les finestres 4 gossos ensinistrats que sabien fer coses genials. Buscaven tot el que els amagaven i sempre ho trobaven. Feien com si salvaren una persona atrapada davall d'uns enderrocs. Aleshores sí que vam aplaudir amb entusiasme. Gràcies. Ens va dir la persona que ensinistrava els gossos. El que heu vist només s'aconsegueix després de molt de treball, de molta paciència, i de molt d'afecte. Que no hi ha res com això per als gossos. Que xuli, veritat? S'imagineu que venen l'any que ve a l'escola els bombers amb els gossos que hi ha i policia que ens ajuden a buscar persones que se queden atrapades? És una passada, són superllestos. Val, anem a veure què sabem sobre la lectura. Qui visita l'escola? Els pallassos, els bombers o els ciclistes? Molt bé, els bombers. Encercla quins vehicles apareixen a la lectura. Doncs el camió de bombers, per supost. L'autobús de l'escola no estava, però l'ambulància sí. I el cotxe de policia amb el gos policia. Que xuli. Diu, escriu cada característica de Terminator on correspon. Alegre, fort i alt. Així, si se n'adoneu, és molt alt. Així està molt alegre. I així està superfort. Diu, senyala què fan els gossos quan baixen de la furgoneta. Mengen en una safata, busquen davall d'uns enderrocs o passegen amb corretja. Molt bé, busquen davall d'uns enderrocs, que s'ha enderrocat i busquen ahí baix a veure si troben alguna cosa valiosa, com per exemple la vegada que se li va a José
quedaré l'estotxa i dalt? Doncs el gos policia segur que el troba el primer. Diu, a més de buscar objectes i persones, quins altres treballs fan els gossos sinistrats? Parleu-lo entre vosaltres. Per què penseu que s'ha de donar molt d'afecte als gossos ensinistrats? Molt bé, doncs perquè són com les persones. A tots ens agrada que ens donen gossets i abracets i ara ens costa molt tot això perquè no podem gaudir de tot el que volem, de donar-li un bes i una abraçada ben gran al iaio i a la iaia que pot ser que no l'heu vist en 45 o 50 dies que duem així. Pues res, ja està tot. Disfruteu del cap de setmana en el que ya se pot eixir un poquito més. Besitos.